El govern de Catalunya ha començat a caminar amb l'elecció del nou president de la Generalitat. Soc conscient del moment i de la responsabilitat. Seré digne de la seva confiança parlamentària. Però la presidència, a més de ser votada, com vostès saben, ha de ser estimada i valorada. Catalunya i el seu poble sempre han tingut una relació especial, profunda, afectuosa, entre la presidència i la ciutadania. Vull guanyar-me primer el respecte dels nostres conciutadans i espero aconseguir també el seu afecte. Moltes gràcies.